Ara us volem presentar els nostres convidats. Venen a presentar-nos l'última pel·lícula que ha fet Vicente Aranda. Es titula Luna Caliente i és una pel·lícula que segur que farà parlar. Donem la benvinguda al José Coronado i la Thaís Blume. Hola, Thaís, Gerald. Endavant, sisplau. Bé, jo deia que és una pel·lícula que farà parlar, perquè així de sortida podríem dir que és una noia que és violada, però que acaba, doncs, enganxada al seu violador. Sí, converteix ella amb la violadora. És un tema polèmic, aquest, sí, que generarà, segurament, generarà debat. Això i més tot el tema d'ETA i el procés de Burgos. El procés de Burgos, perquè a més té un context històric, els anys 70, amb el procés de Burgos, i dirigida pel Vicente Aranda, que una pel·lícula dirigida pel Vicente Aranda no sé si és una oportunitat o una responsabilitat. Una oportunitat. Sí? Sí. Responsabilitat és tota la feina, però és una oportunitat molt bona. Tu, José, què? Sí, jo, además, ja és la segunda vez que trabajo con Vicente y, bueno, es, sin duda alguna, una oportunidad siempre de trabajar en un proyecto de calidad. Y ya sabemos cómo es Vicente, hay un tema universal que él siempre trata en sus películas, que son la tentación, el deseo, y en este caso, pues, personificado en la figura de Thaís, pues creo que sobran las palabras. Ah, perquè tu, Thaís, ets una noia irresistible en la pel·lícula, no? Ho ets, ho ets a la vida real, també, no? Però a la pel·lícula ho ets més, no? Sí, és una adolescent molt llesta i molt sincera i molt... Sap el que té i tota la força i la persuasió i el domini que té amb els homes. Tu t'havien vist en la sèrie de Cintetes Noi Paraíso fent d'actriu porno i ara et veiem aquí fent aquest paper. A veure, què passa amb aquests papers? Que... Bueno, són molt diferents, eh? Sí, però sempre són papers que tenen, doncs, en fi... Connotacions. Sí, no? Sí, però jo els veig molt diferents. El personatge que feia Cintetes era un personatge molt transparent i molt viu i aquest personatge no tot ho té per dins i tot és subtext i encasillar-me ja m'encarregaré jo de que no passi. Molt bé. I tu, José, tornes a ser un policia, que ja has fet altres vegades, què passa? Bueno, se me dan bien los polis, sí. T'agraden els polis o no? Sí, m'agraden, sí. Però en aquest cas t'han caracteritzat com caspós, clameculos, no sé què, vull dir que ets un policia... Sí, yo con mi personaje quiero representar una gran parte de esa policía que había en los últimos coletazos del franquismo y había una gran parte que era muy casposa, muy lameculos, muy al servicio de los militares, ¿no? Y entonces a mí me pareció interesante reflejarlo incluso físicamente, ¿no? Y por eso además pues hago un personaje eso muy grasiento, muy casposo, con gafotas, bigote, ¿no? Y es un pobre hombre, ¿no? Que incluso envidia al protagonista que hace magistralmente Eduard Fernández y lo envidia no tanto por su poesía que escribe sino porque se ha beneficiado aquí a la niña, ¿no? Exacte. Hem de fer una pausa per la publicitat, però tornarem de seguida i parlarem amb ells dos dels seus referents, perquè, esclar, la Thaís té 25 anys, que quan tu tenies 25 anys, José, no eres actor. No, no lo era. Yo empecé a los 29. Als 29, i tu, per tant, has començat amb el jove. Veurem quines diferències hi ha entre aquestes dues generacions d'actors i actrius. Tornem de seguida. Fins ara. Avui estem fent un divendres amb el José Coronado i la Thaís Blume, que ens han vingut a presentar Luna Caliente, la seva última pel·lícula dirigida per Vicente Aranda. Jo us deia abans de la publicitat que teniu edats molt diferents, que sou dues generacions d'actors diferents. I em sorprenia això, que tu amb 25 anys ja ets actriu, fas pel·lícules doncs, de nivell i tal, i tu, en canvi, et va costar molt adonar-te que series actriu. Ai, actor. Que series actriu encara no te l'has ajudat, no? Nunca sabemos cómo están las cosas. No, però tu fins als 29 anys no vas començar a fer d'actor. Sí, y además sin ningún tipo de vocación. Me lo encontré por azar, absolutamente. Lo que sí es cierto es que a la semana de estar en los cursos que empecé, pues se me metió el veneno en la sangre y dije, bueno, si de esto se puede vivir, se van a enterar. Y hace 25 años casi... 24, i aquí estic. I tu, Thaís, sempre ho havies pensat, que series actriu? Sí, sí, des de petita ho tenia claríssim. Mira que uns pares em deien, però estudia alguna cosa. Jo, no, tinc claríssim. Curiós, no? Sí, sí. I, clar, deveu tenir referents molt diferents a molts nivells. Us volem fer una mica de test de referències, a veure què ens diu un i què ens diu l'altre, però una mica per acabar d'entendre aquesta diferència. Per exemple, tu, José, el futbolista que et miraves quan eres petit. Cuando era petit, el Juanito.
Juanito. No està bé dir la Quintero. Sí, home, sí, Juanito, un mite del Real Madrid. I tu, Thaís? Futbolista. No, no t'interessava el futbol ni t'interessa potser. No, però em quedo un Guardiola. Guardiola. Molt bé, Guardiola et serveix per quan era jugador i quan ara quan és entrenador. Un grup de música de l'adolescència. Pues Supertramp. Supertramp, sí, bueno, un poc, sí. Un rock simfònic que encara sona, però no... La joveneta, quan era convallà, l'Ax en Bustó. L'Ax en Bustó, molt bé. Un concert que recordis. Un concert? Sí. Un consejo. Un concierto. Un concierto. Hombre, los Rolling, vinieron los Rolling ahí un día que llovía, que eso fue espectacular. Sí, sí, los Rolling Stones. ¿Y tú, Thaís? Calamaro, al Palau Sant Jordi. Calamaro, clar, és que, bueno, clar, tu ens estàs donant referències molt, molt pròximes, no? Sí. Tu lo tienes muy fácil contestar. Claro. Que... I, a més, com ho contesto la segunda, claro. Tienes tiempo a pensar. Perquè, per exemple, una pel·lícula que et vagi impressionar, de les primeres que recordis que vagis dir, hosti... De les primeres, Con faldas y a lo loco, yo creo que es una comedia inolvidable y que, desde, que la vi desde niño. ¿Y tú? Gris y Dirty Dancing. Gris y Dirty Dancing. Tu com vas la primera vegada? Recordes la primera vegada que vas veure el José fent una pel·lícula? Hòstia. Hòstia, dic que no, que no molt malament. No, home, no ho sé, però clar, deus haver vist moltes, potser. Sí, sí, no sé si cine o tele. No sé si abans t'he vist en cine o en tele, no tinc home, clar. Home, periodistes, per exemple, no? Ah, doncs segurament que periodistes. Clar, periodistes va ser un moment... En fi, de molta popularitat teva, també, no? Sí, i además yo creo que era una serie muy ágil y muy... que caló muy hondo entre el espectador, y yo creo que una serie muy... Abans dèiem que sempre has fet de policia, o que has fet moltes vegades de policia, però has fet molts altres papers. No sé quin paper et quedaries tu a la vida, allò, si poguessis escollir, doncs de tot el que he fet, que he tocat bastantes vides, amb quina em quedaria? No sé, yo la verdad es que tengo la facilidad de ilusionarme con la realidad de lo que tengo, ¿no? Y por soñar, se puede soñar, pero no sé, hombre, siempre me quedó las ganas de hacer el Kowalski del tranvío llamado Deseo, ¿no? Que hacía Marlon Brando, ¿no? Pero no tengo así, he hecho muchos, he hecho de todos y ya te digo, tengo capacidad para ilusionarme con el próximo, con el último. Y a més, no perdre mai les ganes de continuar actuant, ¿no? Els actors, sembla que a mida que aneu avançant, voleu sempre més, no? L'altre dia, per exemple, parlàvem de l'edat de jubilació, que la volen allargar a 67 anys. Els actors no teniu interès normalment en jubilar-vos, no? Això per què és? Perquè disfruteu molt amb la feina. Sí, porque nunca acabas de aprender y porque además es muy diferente cómo acometes tus personajes a los 20, que a los 30, que a los 50, que a los 80, ¿no? Y entonces es una profesión absolutamente viva en la que siempre estás aprendiendo y tienes siempre con humildad que seguir en esa línea, ¿no? Jo no sé si els nostres espectadors i el nostre públic els ha sorprès la Thaís parlant en català. La Thaís és catalana, el que passa que no l'havíem vist en productes catalans, sinó que sempre l'hem vist en productes d'abast estatal, però és catalana, és de Barcelona. I el José té una relació amb Catalunya, que és molt interessant, eh? I si no, doncs, no sé si ho recordeu, però mireu aquest anunci. Lo curioso es que yo, siendo madrileño, pues aquí me entiendo con todo el mundo. Vamos, hasta con este caballo que me han prestado, sin pagar una pela, eh? Catalunya hay que verla. Hay que verla. Sí, que es verdad, sí, yo, vamos, me siento en mi segunda casa en Cataluña y la amo profundamente. ¿Y por qué tenemos tantas dificultades los catalanes porque se entenguin una mica a Madrid, no? ¿Vas a tener la sensación de que estamos un mica incompresos? No, yo creo que todo lo que se lleva al extremo, yo creo que vivimos en unos tiempos en los que hay que ser un poco tolerantes todos con todos en todos los sentidos, ¿no? Entonces yo creo que el que va al extremo en cualquier área, yo creo que es el que más problemas va a tener, ¿no? Pero yo creo que se acepta absolutamente, vamos, yo de hecho tengo muchos de mis mejores amigos son catalanes y... No et van dir res, quan vas fer aquest anunci no ningú et va renyar, diguéssim, no? Perquè haguessis fet aquest anunci a Madrid. El què, perdona? Perquè que ningú es va posar amb tu perquè haguessis fet aquest anunci. Que ninguno... Nadie se metió contigo. Conmigo, al revés. Yo me siento súper querido, ¿no? Yo creo, además, que no, que es más, yo creo que de los políticos, ¿no? Todas estas cosas que les interesa hablar. Pero yo creo que el ciudadano de a pie nos queremos mucho y gente que viene a Madrid está feliz allí, igual que nosotros cuando venimos aquí. Clar, tu, Thaís, suposo que tampoc no has tingut problema, no? Que estàs vivint entre Madrid i Barcelona. Sempre fes les mateixes bromes, però que no deixen de ser bromes. I la catalana. Clar, jo tot el que pugui treure gratis, però no és perquè sigui catalana. És per una cosa, sentit comú, no? Sentit comú. Però no, tots són bromes i tòpics, que no, no. Però viu més bé a Barcelona o a Madrid? Jo visc millor a Barcelona. Però bueno, també perquè sóc d'aquí, jo què sé. Claro.
Y tú, José, vives mejor Madrid, ¿no? Sí, porque soy de allí, pero si tuviese que volver a nacer, elegiría Barcelona, porque me parece que es una ciudad más completa en todos los sentidos. Lo que pasa es que, bueno, cuando naces allí, vives allí, lo mamas todo allí, pues bueno, pues te acostumbras y te sientes allí que dominas, ¿no? Pero si pudiera volver a elegir, me dieran la oportunidad, me gustaría Barcelona, porque tenéis muchas más prestaciones en todos los sentidos. Doncs escolta, si vols venir, nosaltres t'acollirem amb moltíssim de gust. Thaís, José, que vagi molt bé aquesta pel·lícula, Luna Caliente, i que, en fi, que continuem amb aquestes carreres exitoses. Tu tens molt camp per córrer, i tu també, perquè, en fi, no has parat mai i no pararàs. No me quedo. José Coronado i Thaís Blumer, moltes gràcies. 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 Gràcies.